Aquest és Donald Murray. Va créixer a Lewis, però ara viu a Shetland. Ha treballat durant anys com a professora a Stornoway i Benbecula abans de venir a Shetland a treballar. Recentment va decidir que es dedicaria a escriure a temps complet. Parla gaèlic, però normalment escriu en anglès. Ha escrit molta poesia i llibres de ficció i de caire objectiu, contes i novel·les. So, min försett was ich Onkel Lisa där var Sabbathson i Detroit boxing, it's a boxing ring. Was ik een uur on the Detroit, so when sadness hits, it's sometimes like the fist of Joe Louis, Sugar Ray, those hard men of Detroit who dodged and swayed within the boxing ring. The unexpected swing of loss and grief, rocking flesh and soul in a way we can't believe. Va créixer a Southdale, un poble petit a Ness, a la punta de l'illa de Lewis, que sempre ha tingut una gran tradició de contes. Aquesta vessant es fa palesa una gran varietat d'habilitats que inclou els germans Campbell, Alasdair, Norman i Donald Campbell, que van escriure no només poesia, sinó també prosa i teatre. El seu llegat viu avui en escriptors joves com Catriona Lexi Campbell. També estava present d'alguna manera en la seva família. El seu oncle Dolly escrivia poemes inspirats en sermons còmics eclesiàstics, renovats en la moguedesa i enginy. El seu germà Alan va escriure sobre l'enfonsament de l'Annie Jane a Battersea. I encara va més enrere. Entre els seus ancestres hi ha els Lanes, una família que eren coneguts per la seva destresa de contar contes al nord-oest i més enllà. També hi ha els MacLeans de Terry en el seu arbre familiar. L'habilitat de contar històries d'aquesta família ha estat evident durant segles, des dels poetes gaèlics del passat fins als escriptors tan coneguts com Alistair MacLean, el creador de tants thrillers, i Shona MacLean en les últimes dècades. També el cantant i comediant gaèlic Norman MacLean, que va escriure en gaèlic i en anglès. The only thing I can say in the way of encouraging creative writing is go ahead and do it. Yeah. Go ahead and do it. Yeah. But that is my kind of revelation about the creative impulse. Va tenir sort d'anar a l'escola de primària Cross, on el director Charles McDonald va veure des de ben petit que era bo escrivint. Li donava llibretes i li demanava que les emplenés, i enviava els escrits de Donald a concursos que guanyava com els premis de Brooke Bonds i de SSPCA. També va escriure un text Stornoway, la meua ciutat, per al Dundee, quan encara era molt jove. Sempre ha portat ben endins l'escriptura. Però quan tenia uns 20 anys i treballava a Glasgow mentre estudiava a la universitat, va començar a escriure contes per a Chapman, la Scottish Review i el Radical Scotland. Fins i tot tenia una història del matí a la BBC Radio 4. Ell pensa que el conte enllaça molt bé el gaèlic i la vida a comunitats petites. Moltes de les històries passen a petits pobles. Això també es pot veure a Irlanda i a Canadà, on els contes són la forma natural d'expressió d'escriptors com ell. Però ha anat estenent les destreses literàries i des de llavors escriu novel·les i no ficció. Ha escrit 4 novel·les. La primera i probablement la més difícil va ser As the Women Lay Dreaming, sobre la catàstrofe de Uluru.
Va escriure una altra sobre Ben Lomond in a Veil of Mist que té connexions amb Tolstoy, on havia tingut relacions. Després va ser The Call of the Cormorants, un llibre un poc més misteriós sobre un home de les illes Fèroe que pensava que era el duc de Santa Kilda. Més recentment ha escrit un llibre sobre la Metagama i el Marloch i els emigrants de les illes el 1923 i el 1924 i com van arribar a Amèrica. Es diu The Salt and the Flame. Quan era jove a Southdale no tenia cap intenció d'emprendre aquesta carrera. Si li haguessin dit que seria autor de novel·les i altres llibres, hagués pensat que era una bogeria.